Més enllà de celebracions familiars, durant aquest mes de dues setmanes, les famílies busquen plans per poder fer amb els seus fills. Una alternativa molt estesa durant aquest període nadalenc són els parcs de Nadal, que organitzen, de fet, molts municipis. A Sitges, per exemple, aquesta activitat ja és tot un clàssic. Sitges ha recuperat enguany el Parc de Nadal sense restriccions, un espai que permet que nens i joves puguin gaudir de lleure durant les festes nadalenques. El parc té aquest any el Pol Nord com a tema central i presenta activitats que van des de tallers de medi ambient o pintacares fins a espectacles o inflables. És una iniciativa que es va començar ja fa molts anys i que els pares i mares ens han anat demanant que anem mantenint. És uns dies on doncs, tota la canalla deixa els seus entrenaments esportius, deixa les seves extraescolars i moltes vegades doncs, les famílies necessiten doncs, tenir aquests espais de lleure per poder doncs, fer les seves compres i fer les seves coses i els nens, a més, nens i nenes doncs, aquí s'ho passen molt bé. És ja tradició, venim cada any perquè som de Sitges i aquest any hem vingut amb la meva germana i les meves nebodes. On ells disfruten, nosaltres també gaudim perquè estem doncs, més o menys tranquils. S'avorreixen i una alternativa és això. És una molt bona alternativa. Que es distreguin, més que tot que es distreguin, que surtin de casa. La gran era petitona i ja anàvem venint aquí al Parc de Nadal. Ja vam veure anunciat això i venim des de fa ja 10 anys. Aquí s'ho passen molt bé. Està tot ple de salts. Com a casa no poden saltar al sofà, doncs que aprofitin aquí i saltin bé. El Parc de Nadal de Sitges obre cada dia, excepte els festius, en horari de matí i tarda al pavelló de Pinsbens i, excepcionalment, el dia 5 de gener només obrirà al matí. L'entrada val 6 euros per tot el dia i 4 si es visita en horari de matí o de tarda.